San Felip Neri és un nucli poblacional que forma part de les pedanies de Crevillent i té els seus orígens a principis del segle XVIII, quan el cardenal Lluís Belluga i Moncada va sol·licitar la donació dels territoris per a que foren habitats per colons i així fundar tres assentaments. L'any de 1732, el rei Felip V li va concedir el títol de Real Vila. Les festes en honor a Sant Felip Neri es celebren el 26 de maig.